Bona nit, són les 11 i pugem a les golfes. Benvingut tothom a la nova edició de les golfes de Ràdio Gelida d'aquest divendres 3 de desembre de 2021. Encetem el capítol número 10 d'aquesta temporada tardor-hivern de Ràdio Gelida. Bona nit, Dani Vera, com estàs? Bona nit, Antonio Bracero. Molt bé, aquí estem a tope, unes ganes tremendes de tornar a pujar a les golfes. Ben trobades i ben trobats tothom a la companyia de Ràdio Gelida des del 100.6 de la FM. Una setmana intensa amb un concert que vam tenir com a corresponsals de les golfes. Vam anar a Capellades a veure el Petit de Caledil. Va ser un concert espectacular. Intimista, espectacular, que ja ho has dit tu, i amb una superprojecció luminística, es pot dir? No? Doncs bé, comencem el capítol número 10 d'aquesta història musical que es diu Les Golfes, aquí a Ràdio Gelida, cada divendres a les 11 de la nit, en companyia de Dani Vera i un servidor, Antonio Bracero. Dani, comencem? Comencem amb un punt molt important. Sí? Podem continuar? Sí, tant. Doncs res, l'altre dia fent una miqueta de lloguers que estaven a punt d'arribar als 100 seguidors de Twitter i vam parlar, vam dir, a veure qui arriba al número 100 escollirà la cançó que obrirà el programa. I va guanyar la mare d'en Redberry, la Pilar Salat. Correcte, la seguidora número 100 de les golfes. Llavors li van dir, bueno, què vols que soni? I evidentment va dir, doncs en Redberry. La cançó que vulgueu. Llavors hem escollit Trapecis. Per què? Perquè Redberry ens va dir que era la seva cançó favorita. Doncs res, Redberry Trapecis Safari 2020. Vull viure durant tota l'eternitat en una botiga de mobles que m'inspiri en la pau mundial. Rodejat de tovalloles de colors i d'alfombres voladores, conductores d'electricitat que empapin de felicitat a refugi dels trapezis de l'amor. Sentir xiular el dol de l'element de la ment i sorprenent com de potent és quan torna a florar amb força. Sembla que mai no hagi baixat, estic per trucar al consolat, tornem a casa, 10 mones pas, estic totalment nuquejat. Vull viure tota l'eternitat en una botiga de mobles inspirada en la pau mundial. Des d'on viure a refugi dels tricicles de l'amor.
Doncs molt bé, aquí hem tingut els trapecis de Red Peril, la cançó triada per Pilar Slat, La mare que el va parir. I arrel d'aquesta visita que vam tenir a les golfes del Red Peril, aquesta setmana ha publicat el seu article al Nacional.cat, a la secció de cultura del Revers, i on parla d'aquesta casa de Ràdio Gelida, de qui us parla cada divendres a les 11, del Dani, d'un servidor de l'Antonio, i del poble i de les hamburguesotes de la Graia. Moltes gràcies, Red Peril. Seguim amb més música aquí a les golfes. Doncs res, Antonio, ara sonaran... Bueno, aquesta setmana tornem a tenir un programa molt tranquil·let, així que si et proposo que comencem amb una miqueta de ball, una miqueta de... una cosa amb més ritme. Llavors, els escollits són Minova. Ells són Esteve, Jesús i Jordi, i fan, com et dic, un tecnopop amb un regust molt vuitantero que segur que us agrada. Això només és un sneak peek, que diuen els anglesos, perquè al 2022 trauran un material i Esteve, que viu a Gelida també, i ens ha avançat que també pujaran a les golfes. Això és Telepàtic. Desperto amb els crèdits finals, segrestat pel meu sofà, amb el cervell anestesiat, no tinc centre de gravetat. Soc telepàtic i vaig amb el pilot automàtic. Soc telepàtic i vaig amb el pilot automàtic. Soc telepàtic, soc telepàtic, soc telepàtic. Ja només vull ser com és la resta de gent i fer com si res, com si tot estigués bé i no enterar-me de res. M'aixeco i he perdut el cap, massa centenes als terrats, torno a deixar-me hipnotitzar, és el millor que em pot passar. Soc telepàtic i vaig amb el pilot automàtic. Soc telepàtic i vaig amb el pilot automàtic. Soc telepàtic, soc telepàtic, soc telepàtic. Jo només vull ser com és la resta de gent i fer com si res, com si tot estigués bé i no enterar-me de res. Perquè soc telepàtic i no enterar-me de res. Perquè soc telepàtic. Soc telepàtic. Aquí teníem la companyia de Minova amb el seu Telepàtic. Seguim amb més música aquí a la vostra companyia de les golfes a Ràdio Gelida. Seguim ara amb una banda formada per Clara Molins, Montse Martín i Núria Corran. El naixement de la formació sorgeix del típic sopar d'estiu i els primers temes els van publicar al febrer del 2015, produït per David Rodríguez, de l'Estrella David. Han fet ruta per festivals i concerts. El 2019 van publicar el seu segon disc, que porta per nom Clara Montse Núria,
que ens porta un pop molt llumenós. Escoltem Les joies, de Rombo. Que llançava joies sense brillantor, que escopia l'aigua, que esporgava flors, que va apartar la cara a la darrera opció, qui va dir no veus que no anem enlloc, qui donava voltes, qui comprava por, qui matava mosques, qui reia ben retrocedia per trobar-se sol, qui va dir adeu amor, jo no sé qui soc, qui va dir adeu amor, qui va dir adeu amor. Qui bramava l'aire, qui estripava llençols, qui abraçava els arbres, qui trencava nous, qui reivindicava, qui buscava raons, qui es va deixar caure, qui en va tenir prou. Bueno, he dit fa una estoneta que seria un programa tranquil, però de moment hi ha distorsió i tot. Bueno, anem ara a Caravaix. Caravaix, a banda de ser la ciutat del planeta més contaminada del món, també és el nom del nostre següent grup. Ells són de Vallirana i ens proposen un pop lluminós, amb una miqueta d'electrònica, i fa uns dies va treure un nou EP que es diu Tot pot ser millor, que precisament està gravat aquí, al Penedès. He escollit el single que es diu La fi del món, on hi ha una col·laboració d'un grup que a veure si saps, Antonio, d'on són. I els Balears, pot ser? Bingo! Caravaix i Dona Llop. Això és La fi del món. Damunt la mar fan sons, la llum que ens apunta fa por, la veu d'un gegant voraç cridant, tu i jo no ens movem ni ens mouran, mai ho faran, fent-nos els forts, i agafant com si fos això la fi del món, fent-nos els forts, i agafant com si fos això la fi del món, la fi del món. Mira els ulls i no em diguis la veritat.
la fi del món. Fem-nos els forts, fem-nos els forts, i agafant com si fos això la fi del món, la fi del món. Aquí hem tingut la companyia de Carabaix i Dona Llop. I ara anem amb una cantant que des de ben petita ja apuntava bones maneres per l'amor a la música. Va deixar de tocar el violí, va passar a la guitarra i ara canta i toca la guitarra. Ens porta el seu primer EP de 4 temes publicat el novembre de l'any passat i que compta amb l'ajuda de Ferran Palau i Ildefons Alonso. És el bateria del Petit de Carril. I el suport de Hayden Tracks Records i Pèrtiga Music. Escoltem el tema que porta el títol del seu treball, Brains. Ella és Carlota Flauny. Give me a second, I needed to breathe. Last night I couldn't fall asleep. I was searching for you behind the bushes in my room. Brains are complicated, but it is not our fault. I feel like I love you, but I don't say it enough. Last night I hurt you, crying in bed. I sneak through the blankets. I want to keep you safe, and the sharks won't catch us this time. And the rain will fall from my eyes. Brains are complicated, but it is not our fault. And I feel like I love you, but I don't say it enough. Brains are complicated, but it is not our fault. And I feel like I love you, but I don't say it enough. Bueno, Antonio, em ficaria amb tu una miqueta ara del francès i de més, Carlota Flauny, però és que el que diré jo ara també és complicat, eh? Sisplau, si hi ha cap oient grec, que em disculpi perquè faré ara un atemptat a la seva llengua. Bueno, l'algoritme de Spotify va fer que descobrís fa poc un single de Euripides and His Tragedies. Com? Perdó? Euripides, això en surt bé. Ah, d'acord. Ara el problema és la cançó. La cançó és Chanabretikame, a una cosa semblant. Bueno, Chanabretikame va arribar en el moment oportú. O sigui, la tarda que estava superfotut a nivell laboral. I, bueno, la vaig escoltar i directament em va canviar el xip. Superbonica, va sonar 3 o 4 vegades seguides, m'ha canviat la tarda. És una d'aquestes cançons que dic, l'haig de compartir amb la resta dels oients de les golfes. Chanabretikame, Euripides and His Tragedies con Nalsia Green.
predícame que Dios que lasciami tanea su uipes stizo I muxana vikes mi figli separatano e se quiero sama si dijo sporia ma no sto no vivo e se quiero sama si dijo sporia a te lo dimmi πίσω κάθισμα ξανά βρεθήκαμε κι οι δυο. Μου είπες είσαι μια χαρά για μένα. Θα μάθω τα μυστικά τα άλλου κόσμου να μην ανησυχώ. Aquí hem escoltat aquest tema de Neos Cosmos, Xana Briticame. Seguim amb la música, aquí amb la vostra companyia de les golfes de Ràdio Gelida, com cada divendres a les 11, des del 107.6 de la FM o a radiogelida.cat, en directe. Ara passem a un duet format per Valentina Risi i Alfons Alonso. Seguidament parlarem més en profunditat. Ens presenten el seu segon treball, The Line, que està publicat també per Hidden Track Records, com la Carlota, un disc meditatiu i progressiu, un treball amb el qual han explorat terrenys molt més electrònics, però amb una veu molt sincera de Valentina i una instrumentació minimalista. Parlem una miqueta del Alfons Alonso. Dani? Doncs res, no crec que ho escolti, però bueno, ho diré. I de fons us heu currat molt amb el disc de la Sentina. Estic molt enganxat, de veritat. De veritat, Molt bé, molt bé, molt bé. Seguim, escoltem Valentina and the Electric Post i el seu tema October. Grows like a misunderstanding without roots. Road trip of a needle doesn't know where to go. Low, it judges the people's falls and breaks. It no longer remembers where home is.
old ladies. He advances with freedom he waves. Like flag of a vanished nation, still remembers the sad overlooked October that never goes away. Antonio, és el moment de recordar les xarxes. Les què? Xarxes. Xarxes. No et fotis el meu català del Baix Llobregat, sisplau. I el meu anglès del Penedès tampoc. Vinga, Molt bé, amigues i amics, ens podeu seguir, ja us sabeu de sobres. Estem presents al Twitter, @lesgolfes, Instagram, @lesgolfes de Gelida. ja tenim 102 seguidors, tio. No. Sí? Ei! O més, ja no podem mirar-ho ara perquè aquí no tenim wifi, no ho tenim actualitzat això. L'adreça electrònica és del Gmail, @gmail, a lesgolfesdegelida, @gmail.com. I això, Dani, plataformes digitals, a on? Ens podeu seguir a Spotify, a iVoox, a Google Podcast i també a Apple Podcast. I en directe a radiogelida.cat o a la carta. Més música, ara de la mà de Daniel Vera. Molt bé. Antonio, agafa el mòbil, bloc de notes i apunta. Hauríem de fer un especial només de versions, ¿vale? Perfecte. Ara gastaré una bala i sonarà una versió del Friday I'm in Love de The Cure, d'un noi que es diu Lucas Vidal, però és més conegut com Confetti de Odio. Obro parèntesis, un aplaus per nom que ha escollit, m'encanta. Tanco parèntesi. Abans d'això, sí, m'encanta que hi hagi 20 anyeros com el Lucas que no oblidin pas al Robert Smith, ¿vale? Antonio, no tanquis el bloc de notes. Apunta que també haurem de fer un altre especial dels The Cure. Vinga, això és Viernes Siento Amor. No importa el lunes azul, martes, miércoles sin luz, jueves nunca me gustó, es viernes, siento amor. Lunes te puede romper, martes, miércoles también, jueves puede no empezar, es viernes, siento amor. Sábado se fue y el domingo no vendrá, viernes nunca fallarás, me da igual el lunes gris, martes, miércoles, en fin, jueves no te quiero aquí, es viernes, siento amor. Lunes no me sirves ya, martes, miércoles
Molt bé, seguim amb més música a les golfes, gairebé tocant la mitjanit d'aquest divendres 3 de desembre de 2021. Seguim amb en Snarky Puppy. No podia faltar aquesta festa del 10è aniversari, que dic jo, de les golfes, una banda que ocupa un lloc privilegiat a casa meva. Són de Brooklyn i combinen el jazz, folk, el rock i el funk de manera instrumental, a excepció de 2 treballs, els 2 volums de Family Diner, i han estat guardonats amb 11 Grammys com a grup revelació, millor grup de jazz o millor directe, entre d'altres. La formació liderada per Michael Leake és baixista, compositor i productor, està establert a Prats de Rei, a l'Anoia. Ja ha fet algunes masterclass per a escoles de música de Catalunya, o sigui que el tenim rondant per aquí a prop. I aquest passat estiu va portar de Miami al poble la 4ª edició del Grow One Festival. 3 dies de música, xerrades, masterclass amb bandes del seu segell i artistes de la seva península. Avui acompanyen Snarky Puppy, Becca Stevens amb Bansen i escoltem I Ask It. I asked my love, what do you need to make your wild heart beat? And this, my love, he said to me wholeheartedly, whatever makes you happy, darling. Whatever makes you smile for me. Whatever makes you happy. That's all I need. In sober times, when troubles find a taste for gravity, I ask myself, what do you need to let the weight release? Whatever makes you happy, darling. Whatever makes you smile for me. Whatever makes you happy. That's all I need. That's all I I asked my love, what do you need to make your wild heart beat?
Antonio, tu no m'enganyes, tio. No, mai t'enganyo jo, tu. Tu has fet tot això de les golfes perquè sonis Narqui Papi a Ràdio Gelida. És la meva intenció. Doncs ho has aconseguit ja. Més endavant sonarà més Snarky Papi, segur. Però ja ficarem més jazz, més... No? Sí. Bum. Molt bé. El meu torn. Et toca. Doncs Sufjan Stevens. Des del 2015 m'encara hi ha en Lowell que no m'atrapava aquest home. A mi m'agrada el Sufjan Stevens més folky, només amb una guitarra i poca cosa més. Em deixa el cor i, per no dir una altra paraula, pel terra. Doncs aquest any ha tret un disc, A Beginner's Mind, okay? Amb Angelo de Agustín, que és un altre cantautor que també va obrir els seus concerts de la seva passada llibre, i han fet un disc que han dedicat a totes les pel·lícules que els ha marcat més. Vale? Llavors, ara sonarà Back to Oz, que com s'intueix és sobre la pel·lícula del Màgic d'Oz. Disc molt, molt recomanable, ja us dic, molt tranquil·let, molt per aquest moment, ideal. Back to Oz. All my life was calling. All my dreams were buried away. You love me, but you don't know me. In due time you'll throw it away. I'll be there to play my part. Wanna keep us safe from harm, but our love was in my heart that I feel. Carried away. You want me, but you can't know me. I survived, but I'm still afraid. Tell me this, do you see me cry? Do you wish I could? I would reply. Would a kiss make it alright? What I feel now. No, I wasn't there. Send it back, but you know where. Get it right, follow my heart. Back to us, where I was born at the start. Don't be my lost cause. You might never fall in love. Wanna keep us safe, but our love was in our heart that I feel now. No, it wasn't there. Get it back, get nowhere. Get it right, follow my heart. Back to
gairebé arribant a la mitjanit i arribant al final d'aquest capítol 10 de les golfes, deixem de banda Sufjan Stevens i marxem cap a Sant Just d'Esvern, amb una cantautora i guitarrista que es diu Patricia Aznur. Ha estat 7 anys residint a Londres, s'ha pogut formar i ha desenvolupat el seu estil folk oníric, influenciada per Dick Drake, Joan Baez i Crosby, Stills & Nash. Tot i tocar sovint en solitari, ha portat les seves cançons al format banda. Entre els membres destaquem la presència del gelidenc i estimat Gravil Cass, que toca les veus, bandolines i la guitarra de cordes i tot el que faci falta, com ens va dir a nosaltres. Escoltem Dunes, des del seu Seasons del 2021.
Bueno, darrera cançó d'aquest programa número 10, i com fem habitualment farem un clàssic. Aquest any tocarà, bueno, aquest programa tocarà un clàssic raret, d'aquestos que m'agraden tant. No és shoegaze, no et preocupis, Antonio. Gràcies. Això és Swans, 1991, Michael Gira. No us confongueu, aquesta cançó és molt tranquil·la i més, però realment és un grup molt peculiar. S'ha d'escoltar amb molta calma. I res, com us deia, Blind, del disc Wildlife from the Mode of Infinity. Que soni. Now some of us are weak and some endure. Some people live their life with a violence that's pure and clean. But I saw a man cry once down on his knees in the corner of a darkened cell, and his pain meant nothing to me. But I was younger then, and young men never die. When I walked out in the sun, I was strong, clear-minded, and blind. Now don't say a prayer for anyone, it doesn't do any good. Please don't ask me a question, you'll just be misunderstood. And if you could step inside me, you'd feel what hatred brings. And if you saw with my eyes, you'd see what self-deception means. I was younger once, and I created a lie. Though my body was strong, I was self-deluded, confident and blind. Now show some pity for the weak of will. Cause when we're drinking, we can never be filled. Show some understanding for the lonely fool. Because when I'm drinking, I am out of control. I was never young, and nothing has transpired. When I look in the mirror, I feel dead, I feel cold, I am blind. I'm blind. I'm blind. I fins aquí les golfes del 3 de desembre de 2021. Antonio, Digue'm, ho hem clavat. el què?
el timing, tio. Aquesta vegada no fa falta ni bonus track, ni córrer, ni res. És que està perfecta, tio. És que jo crec que la llista d'avui no es mereix cap bonus track. No. Ha No estat toquen res. genial. Ens veiem dintre de 7 dies. Divendres que ve. Sí, amb un programa semi-especial, no? Semi-especial. Sí, es podria dir així. Ens veurem, potser. Sí. És un mix, no? O sigui, sonarà música d'aquesta tranquil·lota que ens agrada a nosaltres Tranquil·lota i tranquil·leta. i tindrà un nexe, no? Una visió especial, Ja ho veurem, a veure què tal. perquè el dia 13 és Santa Llúcia. Com tu, Dani, com que ets un nouvingut, no ho saps, això, no? Sóc un pixapins. Clar, tu encara dius olla, no, i no és una olla, és una caldera. Doncs res, ens acomiadem. Tingueu un bon cap de setmana. Un bon pont, si teniu. I No. res, no? Pues res. No. Doncs res, abraçada ben forta i ens veiem. Disfruteu dels dies de descans amb els vostres estimats i estimades i ens trobem el divendres 10 de desembre. Salut i música!